Hola, què tal? Que aquí sóc jo? Em presento. Aquest és el meu signe i el meu nom és John Tuset. Treballo com a mediador comunicatiu. Què és la mediació comunicativa? Us explico. És el professional que domina 3 àmbits en concret, que serien les habilitats socials, com per exemple l'empatia o l'escolta activa, també la llengua de signes catalana, espanyola i el sistema de signes internacional, i el SAC. Què és el SAC? Són els sistemes augmentatius o alternatius de la comunicació. Però com treballen els mediadors comunicatius? Doncs en les situacions en les que sorgeix un problema en la comunicació, intervenen adaptant la informació, amb l'objectiu de que les persones sordes, sordcegues o persones amb problemes del llenguatge, comunicació i de la parla puguin tenir una millor accessibilitat a la informació. També podem treballar de forma individual o amb un equip multidisciplinar, com per exemple un logopeda o un psicòleg, entre d'altres. Moltíssimes gràcies per l'atenció i a reveure. Adeu!